què tal, Carles? Bona tarda, com estàs? Doncs sí, efectivament, aquí estem a l'Escola Nen Jesús de Praga, al col·legi, i estem en concret a quart d'ESO. Com esteu? Bona tarda! Com va tot? Molt bé, menys mal, perquè si m'arriben a dir malament no sé què faríem. Anem a fer les preguntes ja. Anem a començar amb la primera pregunta. Esteu ja tots preparats? Sí? Sí. Primera pregunta. En quin any va acabar la Segona Guerra Mundial? Aviam, aquesta senyora d'aquí, pots venir cap aquí, sisplau? Venir cap aquí, que per estar tothom nerviós i... Aviam, què passa? Com et dius? Natàlia. Natàlia, quin any va acabar? El 1945. Creieu que és correcte? Doncs sí, és correcte! Un aplaudiment per la Natàlia! Clar que sí, que és correcte. Natàlia, ja pots quedar aquí, de moment. Vinga, ja tenim una semifinalista. Segona pregunta. Qui va escriure l'Odissea? Qui va escriure l'Odissea? Literatura... Aquell senyor d'allà. Vinga vostè cap aquí. No, són tímids, Em sembla que són una mica tímids. Aquesta gent, va, animeu-vos, que ho sabeu, jo sé que ho sabeu. Com et dius? Roger. Roger. Anem a veure, Roger, qui va escriure l'Odissea? Homer. Homer? Doncs sí, és correcte, és Homer. Molt bé, Homer. Roger, ja són dos. I tercera i última pregunta. Última oportunitat. Som-hi. En quin lloc del cos, això és ciència, En quin lloc del cos es produeix la insulina? Aquell senyor d'allà, vingui vostè cap aquí. A veure, com et dius tu? Jordi, tu què diries? En el pàncreas. En el pàncreas? Sí? Clar que sí, molt bé! En el pàncreas. Doncs ja tenim els tres semifinalistes. Ara escoltareu una música, en breu. Ara us la posarem, i el que ens heu de dir és qui canta o quin tema és. Qualsevol de les dues coses serveix, el títol o la persona que canta, o el grup, perquè també pot ser un grup. Comencem ja, esteu preparats? Vinga, aixequeu la mà. Vinga, primer tema. Ei, ei, el sol salió a janguear con las nubes y me regala... Aviam, aquí el senyor, tu què diries? Bad Bunny. Bad Bunny? Sí? Clar que sí, és Bad Bunny! Molt bé! Bad Bunny! Tu eres Jordi, no? Sí, Jordi. Jordi. Pues el Jordi, ja el tenim. Tenim un finalista, I ara anem cap a segon finalista. Aviam, anem amb un segon tema. Jo, bueno, aquest el sé fins i tot jo, Que de música així actual no em conec. Però què? És que aquest... Ja veurà, escolteu, escolteu. Yeah, yeah. Ep! Hombre, ja ho sap aquí la nostra amiga. Vingui vostè cap aquí. Vine, digue'ns. És la Rosalía. Rosalía, efectivament, Natàlia. Molt bé. Molta gràcia, Roger, però no podem comptar amb tu. O sigui que tenim ara com a finalistes a el Jordi i la Natàlia, sí? A buscar el text. Que hem de llegir el text ara. A veure, comencem, Natàlia, tu mateixa, vols venir cap aquí, sisplau, i comença a llegir tu el text. A veure. D'acord, Badalona. Badalona, una ciutat al litoral del Barcelonès, és un indret ple de tradicions, costums, monuments, carrers o festes representatives del propi territori i dels seus habitants. Com totes les ciutats, oi? És obvi que cada ciutat té les seves característiques que l'identifiquen, i això, d'una manera o d'altra, és el que fa que els seus habitants l'estimin. Els darrers dies m'he fixat en què opina la gent de Badalona i moltes persones diuen que realment Badalona no té res o que els agradaria viure en un altre lloc o que quin avorriment. Jo m'ho he parat a pensar, perquè si és sincera he de dir que jo també he pensat el mateix alguna vegada. Però ara, rumiant-ho bé, m'adono que Badalona és com casa meva. Literalment, casa meva és a Badalona. Si mai marxés, és el lloc on sempre poder tornar quan no sàpiga on anar. Sempre tindré algun motiu per venir, ja sigui família, amics, coneguts o directament per la pròpia ciutat. Els seus carrers m'han vist créixer.
és on he creat els millors records amb els meus amics o on he trobat els meus objectius a la vida i m'he format per al dia de demà. Exactament això és el que et fa estimar la ciutat o el poble en el que vius. Quan reflexiones sobre la teva ciutat i el que hi has viscut és quan trobes que pot ser més que quatre carrers i cinc cases. Crec que els badalonins i badalonines sempre tornarem a Badalona quan toqui celebrar les festes de maig cremant el nostre dimoni o quan vulguem passejar pel pont del petroli i gaudir de les seves precioses vistes o visitar els nostres avantpassats romans al museu o senzillament quan vulguem descansar a casa nostra, el lloc que estic segura que tothom estima i estimarà sempre. Un aplaudiment per la Natàlia, molt bé, molt bé. Jo crec que es presenta per alcaldessa, eh? Ja, vull dir, en breu. Natàlia, moltes gràcies. Ara anem amb el Jordi a veure què ha preparat el Jordi. Poques ciutats es poden comparar amb Badalona. Jo, que he tingut l'oportunitat de viure a altres llocs, sempre triaria la meva ciutat natal. Des de Can Ruti, on vaig néixer, fins al pont del petroli, Badalona ofereix tot el que cal per sentir-se com a casa. Va passar de ser un poble pesquer a una gran ciutat. La seva geografia brinda un clima temperat. Els romans ja ho sabien. Així, Baètola es va convertir en una de les ciutats més importants de l'imperi romà. De l'antiga Baètola només ens queda l'esquelet, que descansa sota els carrers que trepitgem per anar a l'escola cada dia. La ciutat brilla tot l'any, però especialment durant les festes de maig. Un mes de festivitats, cercaviles, gegants, castellers, diables i diableses, gralles, timbals i el dimoni a la platja. Una gran estructura de fusta que s'alça enmig de la costa badalonina, per ser cremada el dia de Sant Estasi. El meu avi, que era fuster, participava en la construcció del dimoni, i això encara em fa més especial per mi. Ja ho deia en Serrat, que bonita és Badalona. Que bonita és Badalona i que bé ho ha fet el Jordi. Molt bé. Doncs ara ha arribat el moment de decidir, aviam si és el Jordi o la Natàlia. Posen aquí, ja preparats, i de seguida ens diuen el comitè selector, diguem-ne, que són bàsicament les professores, si és el Jordi o la Natàlia. Què ens diu el comitè selector? O sigui, que guanya la Natàlia! I aquí li faig en lliurament ja del premi. Jordi, molt bé també, eh? Aviam, Natàlia, si es pots dir el que posen aquí, o si vols t'ho avanço jo, perquè entre cobre el sobre és com els Oscars, allò que s'obre el sobre i que no hi ha manera de poder-lo obrir. Però bé, jo t'ho avanço. És, si no m'erro, de Condis, del supermercat Condis, que t'ofereixen un lot, diguem-ne, que inclou magdalenes i, mentre no el perdis, magdalenes i també refrescos de batut de cacau. Tot això per tu. O sigui que moltes gràcies, Natàlia, que vagi molt bé. Gràcies. I, evidentment, moltes gràcies a tots vosaltres, a Quart d'ESO de Nen Jesús de Praga. Que us vagi molt bé i fins la propera ocasió. Vinga. Gràcies.